gener, 5 setmanes, no s'acaba mai. Un parell de consultes recurrents de l'última setmana és la gent que em ve i em consulta el tema de la llegítima. Què és la llegítima i com es calcula? Molt fàcil. La llegítima és un dret que per llei tenen els fills per reclamar a l'hereu doncs una part de l'herència. La llegítima és el 25% de l'herència i s'ha de repartir aquest 25% per tots els fills. És un dret de crèdit, que vol dir que no és que tinguis dret a un 25% de cada finca, sinó el 25% del valor total de l'herència. Vale? Llavors, quin és el valor total? S'ha de calcular a preu de mercat. És a dir, si l'herència és un pis i un pàrquing, doncs en el moment de la mort es calcula el preu de mercat d'aquell pis i el pàrquing i el 25% és la llegítima global. 25%. A dividir entre tots els fills que tindran dret a la seva llegítima individual. Si hi ha un fill, el 25%. Si hi ha 2 fills, 12,5%. Si hi ha 3, 8,3%. I així continuament. Fàcil, no? Llavors, el preu de mercat no el sap ningú. El mercat, compraria la gent. Llavors, aquesta és la gran conflicte, no? Sempre em diu, no, és que això val 100. No, és que val 200. Ja hi som. Si es munten els plets per això. I llavors, l'altre tema recurrent que em consulten molt sovint és, no, és clar, hi ha un compte bancari que hi havia l'hereu i la mare. Diu, els calés són el 50%. No, no són el 50% els calés d'un compte bancari, els calés d'un compte bancari són de la persona que els hi ha posat. Ja us ho he explicat diverses vegades en diferents vídeos, que els diners d'un compte bancari no són de qui consta com a titular, sinó de la persona que els hi ha posat. Si tu i jo agafem ara, anem al banc i fotem, jo hi foto 10.000 euros o tinc €1, no vol dir que la meitat d'aquells 10.000 euros són teus. Els calés són meus. Sé que tu ets cotitular, però els calés són meus. S'entén o no? Hi ha molts vídeos que us... Salut.